El carnet jove t'ofereix molts avantatges per gaudir al màxim del temps lliure. Per exemple, podem passar un dia inoblidable en un parc temàtic o d'atraccions, com ara el Tibidabo, PortAventura, o un parc aquàtic, com ara l'Illa Fantasia, Marineland, entre molts d'altres. La majoria de cinemes de Catalunya també ens ofereixen la tarifa reduïda en l'entrada perquè puguem gaudir del setè art. Museus com el MACBA, l'EMNAC, el Caixa Fòrum o el CCCB ens ofereixen descomptes per poder visitar les seves exposicions i participar en diverses activitats. I recorda que a la majoria de museus de Catalunya hi tenim descomptes. Si la nostra passió és la lectura, en un grapat de llibreries gaudim de descomptes en llibres i mapes per organitzar els nostres viatges. Si volem marxar de viatge, tenim molts descomptes i avantatges en diferents transports, com ara Renfe, Acciona Transmediterrània, Grimaldi Lines, Vueling, PP Travel, Spanair i moltes agències de viatges. Recorda que tenim un grapat de propostes temporals com ara festivals, obres de teatre, esdeveniments esportius que es celebren al llarg de tot l'any per tot el territori. Consulta a www.carnetjove.cat. Jo ja gaudeixo del meu carnet jove i tu a què esperes?